De les xerrades sobre la República que heu pogut anar veient, doncs, aquest any, l'any passat també ja en vam fer una, sobre els anys 20, gràcies doncs, a la Rosa Serra i al Josep Artero. Ells, a més, tenen encarregat una feina, que encara avui aquesta tarda ens estàvem mirant detalls, que és sobre el llibre que publicarem sobre doncs, el temps de la República aquí a Porreig. Amb descobriments molt, molt interessants, que algun fins i tot veurem avui. Gràcies per venir. Penseu que és una feina d'aquestes que costa fer, però que segurament que val molt la pena, perquè coneixerem un temps del nostre poble molt i molt interessant. Avui hem descentrat en l'escola i també altres edificis. I bé, a part d'això, també ja us indiquem doncs que tal com vam dir, hi haurà una mostra vivent d'aquest treball que s'haurà fet doncs, al carrer, amb unes fotografies que deixarem posades amb fets significatius, que en els primers mesos doncs, ho podreu veure. I prepararem doncs, una ruta el dia de la inauguració d'aquestes fotografies, doncs, també amb l'explicació pertinent doncs, de per què hem seleccionat aquestes fotografies. Una vegada més, moltes gràcies a vosaltres que veniu i sobretot doncs, a tu Josep i a tu Rosa doncs, per haver fet tot aquest treball. I ja podeu començar. Molt bé, bona tarda. Bueno, en primer lloc doncs, començarem per l'escola Alfred Mata de Porreig. No? La situació de l'ensenyament a Porreig abans de la Segona República era bastant desolador. Vull dir que no hi havia cap edifici escolar, no? Les aules eren en sales habilitades de cases i en elles es donava classe, no eren massa adequades per la funció que havia de fer. Aquí, per exemple, tenim un exemple d'aquest senyor que tenia un local que el llogava per, d'això, diu, ha recibido la cantidad de 90 pesetas por el alquiler del local destinado a escuela de niños, no sé si és niñas, em sembla, i habitació de la senyora maestra, no? Vull dir que, esclar, les escoles estaven en locals així, no hi havia edifici escolar. Per exemple, no sé, a l'Ajuntament, clar, aquell temps, el tema de l'ensenyament anava tot a càrrec de l'Ajuntament, esclar, llavors, per exemple, el 25 de maig de 1889, amb un estat de comptes, doncs l'Ajuntament es gasta, bueno, té pressupostats 3.073,68 pessetes, que és clar que havia de repartir entre els mestres que donaven classe, material per a les escoles, lloguer d'edificis i premis i subvencions. Llavors vull dir d'això. Llavors, en un altre acte també del 31 de gener de 1895, doncs es menciona un local que havia de ser escola pública, no? I resulta que, esclar, aquest local, no l'hem pogut saber on era de moment, però resulta que diu que a sota del local hi havia una lleteria. Diu, un estable amb una o dues vaques. I una botiga de abaceria. Que abaceria, com et dius, si tenen una cosa? Una botiga que venien una mica de comestibles variats, des de bacallà fins a olives, les patates, una mica... Una barreja. Sí. Llavors, clar, a la dècada dels anys 20 del segle passat, doncs, es va mirar de posar remei aquesta manca del tema de l'ensenyament, no? I llavors, el 1924 es va constituir la Junta Local de Primera Ensenyança, presidida per l'alcalde Joan Prat Pons. I en aquesta junta ja hi havia dos locals que eren mestres, el senyor Emilio Jarque Urgel i la senyora Francesca Pla Ribot, que em sembla que era la senyora del doctor Callis, no? Molt bé, doncs aquest òrgan col·legiat va tirar endavant el projecte de fer una escola, no?
Llavors les gestions van donar fruit i vam contactar amb la família Mata, els propietaris de la fàbrica de Cal Cases, i es va construir una escola que es va inaugurar l'11 de juliol de 1926, que és, bueno, és aquesta, l'escola Alfred Mata, que en principi només era planta baixa. I bueno, llavors, doncs, en els papers i plànols consta com a arquitecte el senyor Antoni Garder, que era l'arquitecte municipal, però sembla ser que l'autor real dels plànols, no, l'arquitecte Garder va donar el vistiplau, però l'autor real em sembla que era el senyor Josep Prat Sallés, que era farmacèutic, que tenia la farmàcia aquí al carrer Major, aquí de casa, i es veu, també tenia carrera d'aparellador, que d'això, diu, l'informe del senyor Garder diu que en especial de l'estudio del plan y presupuesto de las obras que ofrece realizar para cederlas al común de vecinos de Porreig, se desprende un conocimiento perfecto de sus autores de lo que son las modernas exigencias pedagógicas e higiénicas de la enseñanza, ¿no? Llavors, per exemple, diu, en un dels documents, doncs, per exemple, hi ha els plànols d'una casa, que aquesta casa l'havia de construir el senyor Emili Serra, l'avi de la Rosa, i aquí al costat és que posa l'aparejador i posa Josep Prat Sallés. Vull dir que aquest senyor compaginava la feina de farmacèutic amb la de, amb la d'arquitecte tècnic, diguéssim, no? Llavors, molt bé. Però esclar, aquí a Porreig, a l'any 1897, hi va haver un aconteixement important, que va venir un mestre, el senyor Calzina, que venia de Castellbell i el Vilar, no? I esclar, i aquest mestre va ser molt important perquè ja va ser un mestre, podríem dir, avançat en el seu temps, no? Vull dir, perquè ell, en el seu feia classes diurnes i nocturnes, feia conferències de 11 a 12 del matí i també classes dominicals. Molts alumnes, molts homes i dones d'aquí al poble van passar per les seves aules, no? El seu ideari, escriu ell, diu, volia inculcar als nens les màximes de la religió i la moral cristianes a fi que coneguin, des del començament de la seva vida, el camí del bé, donar-los avui la més sana educació perquè demà siguin homes excel·lents, instruir-los amb solidesa de coneixements que demanen els temps que vivim. Va ser un professor innovador i activista cultural català, sobretot en el camp, bueno, de la llengua, perquè ell ja ensenyava llengua catalana a les seves classes. I a més de professor, doncs era poeta, també era director teatral perquè preparava funcions teatrals amb els seus alumnes, i a més col·laborava amb l'Ajuntament, perquè per exemple, doncs, com que era una persona de lletres instruïda, doncs, una de les feines que feia per l'Ajuntament era quan hi havia els reclutes que havien d'anar al servei militar, doncs ell feia tots els tràmits, els hi prenia les mides, els pesava, o feia tots els informes, ho feia d'això, no? I tenia un nombrós grup d'alumnes. Però esclar, l'edifici escolar de l'escola Alfred Mata es va quedar petit de seguides. I esclar, llavors, vull dir, resulta que la població en edat escolar cada vegada creixia més i ens trobem que l'any 1931 el poble, em sembla que era el poble, a Cal Marçal i a les cases de pagès d'aquí al voltant, sense comptar les altres colònies, sense comptar Cal Pons, l'Ametlla, aquestes, diguéssim, no hi entren en aquest, d'això, en aquest cens, hi havia 176 nens i 172 netes, nenes. Llavors, molt bé, doncs en un acte de l'Ajuntament del 18 de novembre del 30, s'acorda demanar a l'Estat una subvenció de 18.000 pessetes per la construcció d'una construcció i ampliació de les escoles, no? I llavors es parla de construir, aixecar un pis a la part lateral, diu, del nord-est. Vull dir que aquí en principi era tal com era l'escola el 1926, el que passa que aquestes ratlles grogues i d'allò, això era projectes de futures ampliacions, però el que es va fer de veritat és el de sota, que llavors doncs es va pujar un pis l'escola, no? I llavors
Aquesta ampliació, doncs, va portar moltes despeses, no? Perquè l'Ajuntament va destinar-hi dues partides pressupostades, una de 38.255,82 pessetes i una altra de 5.130,91. I a més l'Ajuntament també en aquest temps també tenia altres obres en mans, no? Per exemple, obres a l'escorxador municipal, la xarxa de clavegueram, projecte de construcció de cases d'habitació per mestres i urbanització de la plaça que hi ha junt al baixador de ferrocarril, vull dir que deu ser aquella plaça, aquells jardinets que hi ha allà sota d'això. I llavors, bueno, es va portar a terme l'ampliació i llavors es va veure que a l'any 36, es va veure, bueno, 35-36, es va veure que l'escola havia quedat una altra vegada petita. I va haver-hi un altre projecte d'ampliació, però esclar, aquest, com que va venir la guerra i una cosa i l'altra no es va dur a terme, no? L'escola doncs es va quedar així, no? I, però esclar, és que una de les causes que l'Ajuntament no pogués ampliar l'escola Alfred Mata és perquè es va haver de fer càrrec de les escoles de les colònies. Perquè esclar, l'any 36, doncs els mossens que hi havia, les germanes, doncs van haver de marxar, no? I llavors doncs, l'Ajuntament es va fer càrrec de les escoles de les colònies. Aquí tenim un exemple de l'escola de Cal Marçal, amb un plànol que ens hem vist de l'any 37 de l'arquitecte Antoni Garder, vull dir que esclar. Llavors l'Ajuntament doncs, feia obres de condicionament, reformes de les escoles, vull dir això. Clar, l'Ajuntament amb això ja s'hi va gastar 16.582 pessetes. Clar. I esclar, llavors encara al damunt tenia l'Ajuntament fer un projecte de fer una escola a Fonollet, que es va fer com una enquesta a les cases de pagès d'allà a Fonollet, aviam, per veure quanta canalla en edat escolar hi havia. Esclar, aquesta escola tampoc no es va dur a terme, no? Només diu que es va habilitar un local, bueno, vull dir d'això. Aquí, bueno, aquí tenim una fotografia de l'any 1934 de l'alumnat de l'escola de Cal Marçal. I llavors arribem aquí, que és el temps ja de la Segona República, que en aquesta foto doncs, hi ha una foto col·lectiva del mestre amb alumnes, perquè aquest mestre era el senyor Viscarri. I llavors en aquesta foto és important perquè aquesta foto ens la va deixar a la família Altimires i resulta que tenen els noms de tots els nens que hi ha aquí. I llavors, aviam, si... Aviam. Si em passa això, aviam. A dalt, a la primera fila, diguéssim, aquest cosa que es diu Costa. El segon, Noguera. El tercer, Carmel Ocellers. El quart, que deu ser aquest, Soler. El 5, Esteve Vilaseca. El 6, Miquel Robles. Llavors hi ha el professor, llavors aquest que diu que es diu Guix, Josep Garcia, Rosent Casas, Candi Rossell i Emili Arnau. A la segona fila, doncs aquest començant per aquesta banda, Cristóbal Artero, el meu pare, aquest és Manel Alguer, aquest és Enric Freixa, que era el músic, el pare de la Sílvia, aviam, aquest que està al costat del mestre, aquest no se sap el nom, aquest altre Antal Domènec, Marcelí Arnaus i aquest es deia Garcia. A la fila aquesta, doncs aquest es diu Alarcón, Ramon Catllà, Ramon Sanz, Elias, el Francisco Gurullo, Vila, aquest es diu, Simón Gispert, i aquest segurament que el coneixereu, Joan Canal, de Cal Terrissaire. I l'última fila de baix, doncs, aquest es diu Prat,
Ramon Jou, Anton Mujal, Josep Gallardo, Francesc Fornell, Arcadi Brià, Ramon Fran, Josep Cano, i aquest també podeu conèixer algunes, és molt d'això, Joan Altimires, deu ser el de tal Tom Manyà, no? Sí. Doncs bueno, aquesta doncs, és una foto dels alumnes que tenia aquest senyor mestre doncs, els anys d'això. Llavors, clar, no es podia deixar de parlar de la Segona República sense fer esment al senyor Badia, el mestre Badia, tan conegut, vull dir que el senyor Badia doncs, va ser un mestre molt innovador, vull dir que ell tenia unes idees molt clares de com havia de ser l'ensenyament, Vull dir, clar, ell, per exemple, la primera cosa que va fer, bueno, una de les primeres, o potser ja es feia, però bueno, en aquesta foto, que és aquí a l'escola Fred Mata, que surt en el llibre de les memòries del senyor Badia, doncs en aquesta classe ja es veuen nens i nenes junts, no? Vull dir, que esclar, abans de la República, doncs, els nens anaven en una classe i les nenes en una altra, no? I aviam si ho trobo aquí. El senyor Badia, doncs era, bueno, va néixer a l'Ametlla del Vallès el 22 de juny de 1905 i va morir a l'Ametlla del Vallès el 14 de juliol del 96, no? Llavors ell, a les seves memòries, explica que, per exemple, allà a l'Ametlla del Vallès, que tenien un mestre valencià, no? Que era valencià perquè sempre ens ensenyava en castellà. I diu, tenia tres principis inamovibles: ordre, treball i bastó. El mestre, vull dir que ell va ser totalment diferent del mestre que havia tingut, no? Bé, llavors, als 14 anys va entrar a estudiar a l'escola de treball, va fer cursos de ràdio i telefonia, vull dir que va aprendre a escriure en català, vull dir que era una persona molt inquieta, no? Va treure el títol de mestre a l'Escola Normal de Barcelona i l'any 1934 ja ens el trobem aquí per Reig, exercint de mestre. I llavors resulta que, bueno, com a mestre va ser molt bo, va ser director de l'escola també, i el que passa és que l'any 1938 el van mobilitzar pel tema de la guerra, i llavors el gener del 39 es va exiliar a França. Llavors, bueno, va tornar, però per causa de les seves idees, doncs se li va prohibir donar classes a les escoles estatals, vull dir que no va poder mai més donar classes. El que passa que era un home molt inquiet i llavors va fundar ja l'Ametlla del Vallès, una acadèmia de secretàries, vull dir, no sé, va fundar el Cine Club Ametlla Field, vull dir que d'això, no? Vull dir que era molt... era una persona molt inquieta, no? I llavors, bueno, això és un... quan ell va arribar aquí a l'escola, va fer aquests dos fulls, bueno, n'hi ha més, no? Que això és un inventari de tot el que hi havia a la classe, no? A l'escola, diguéssim. I a més, llavors, doncs ell també va ser el delegat del CENU, que era un organisme de la Generalitat, que era... Escola Unificada. Exacte, Escola Nova Unificada. Vull dir que ell era d'això. I, esclar, llavors també, esclar, va passar una cosa. El senyor Badia va deixar una petja molt profunda aquí al poble, no? Perquè molta gent el recorden. Vull dir, aquí mateix es veu, l'any 1962 se li va retre un homenatge allà a l'Ametlla del Vallès, i l'any 1980 li van fer un altre homenatge, que aquest va venir aquí a Porreig, va ser quan se li va dedicar la plaça Mestre Badia, i aquí està amb tota una colla d'antics alumnes que segurament que coneixereu. Persones, hi ha la Benedicta, el senyor Solà, allà amb qui més hi ha el senyor García, que no fa gaire que es va morir. No sé, hi ha molta gent coneguda, eh? Vull dir, esclar,
Això mateix, que els seus exalumnes li fessin, dos homenatges, això vol dir que era un mestre molt, molt estimat, i que era molt. Llavors, al temps de la República, a l'escola, doncs, per exemple, es treballava o es llegien aquests llibres, no? Un era aquest de la Terra Catalana, que era, com, era una geografia i història de Catalunya, em sembla que és de l'any 1936. Llavors, un altre llibre era, bueno, d'entre els molts que es feien servir, aquest que era Terra i Ànima, que ja ho diu, lectura sobre coses de Catalunya. I vull dir, aquests dos llibres hi havia el... I llavors, aquest senyor que tenim aquí, aquest va ser... Aquest senyor, que es deia Cesario de la Cruz Roldán, aquest va venir aquí a Porreig l'11 de desembre de 1936. I esclar, com és que aquest senyor, que venia de, sembla de Salamanca o de Zamora, bueno, d'allà, de l'Espanya, del centre d'Espanya, no? Que vingués, com és que vingués a venir a parar aquí a Porreig? Doncs clar, resulta que aquest senyor, doncs, era, va venir amb una colla de refugiats que van venir aquí a Porreig, perquè des de l'any 36 fins al 38, que s'acabava la guerra, doncs aquí al poble de Porreig van arribar molta gent refugiada, que venien de diversos llocs d'Espanya, no? Allò, com el que passa ara, no? Fugint de la guerra. I llavors, doncs, aquest senyor va arribar aquí al poble, diu que el van allotjar allà a la caserna de la Guàrdia Civil, allà baix a l'estació, perquè resulta que també en aquell temps els guàrdies civils havien marxat, i llavors van fer servir, doncs, la caserna i d'altres llocs del poble per allotjar a la gent refugiada, no? A l'Ajuntament, a l'Arxiu Municipal, hem trobat papers i ens vam entretenir comptant-los, i aquí al poble de Porreig van passar com 600 persones refugiades. Venien famílies, esclar, els homes no venien gaire perquè esclar, els homes estaven a la guerra, però, per exemple, avis, mares i fills, doncs, passava per aquí, per Porreig, no? I, sí, aquest el senyor va néixer a Sant Millán, a Segòvia. I aquest senyor, bueno, també ho va passar malament, perquè resulta que després, doncs, també es va haver d'exiliar a França, va estar uns anys a França, llavors va poder tornar, però el mateix que passava molts mestres, tampoc va poder tornar a donar classe. Bueno, ara parlarà la Rosa d'un altre aspecte del poble. Sí, l'escola va ser un edifici molt especial, molt estimat, molt desitjat, com ens explicava el Josep, perquè va costar molts esforços, molt de temps, en què es pogués reunir un terreny i uns diners per fer-ho. I, però no van ser les úniques obres. Mirant documentació i mirant-se bé les fotografies d'aquests anys i una mica més enrere dels anys 30, ens hem adonat que Porreig era un poble amb carrers, però que no hi havia places. Hem posat poques perquè, de veritat, n'hi havia molt poques i ho intentarem explicar. Aquest és un plànol de l'any 1913, de quan la Diputació de Barcelona va fer la carretera de Porreig a Casserres i de Casserres a l'Espanyol. És un plànol on es veu el poble. Fixeu-vos que era ben poca cosa. I en aquest poble, aquesta ratlla vermella, és la de la carretera, que dona a la plaça, que diem nosaltres, ara la plaça és aquesta d'aquí, però fins fa molts anys la plaça era la de dalt, no? La plaça La Creu, que no és res més que la cruïlla entre aquest camí, després carretera que baixa de Casserres, i el carrer, la carretera de Manresa Berga, i un petit carrer que és el carrer del Llegum, no? El carrer Verdaguer, el carrer que porta l'església. N'hi ha una altra de plaça en aquest mapa que a l'època també se li deia la plaça, la plaça del tren, perquè fins als anys 20 enllà aquí no s'hi va construir una pallader. És el punt on es troba la via del tren, aquesta ratlla negra que veieu, que creua la carretera i que enfila en direcció cap a Berga. Aquest plànol ens explica que Porreig és això, un conjunt de cases alineades a banda i banda de la carretera,
I destaca especialment, fixeu-vos, el riu Llobregat, molt generós, no? Sembla un gran riu que devia fer el que fa ara, eh? De tant en tant, una mica eixut i de vegades una mica ple. En aquest poble, doncs, ens comencem a mirar les places. Gràcies a les fotografies, fixeu-vos, ben poca cosa aquesta plaça de la Creu. És interessant, aquesta fotografia és de començaments de segle. En realitat és una postal d'aquestes que es venia, s'encartronava i la gent escrivia als parents, als amics, no? I les enviava. Una postal on es veuen coses molt interessants. A més de la Creu, doncs... De la Creu, amb el tros que feia una mica de cera, no? Un edifici on hi havia un cafè històric, l'Esport, on es tacaven les mules, perquè fixeu-vos que els mitjans de transport d'aquesta època són carros i mules. A començaments de segle difícilment passava cap automòbil per aquest carrer Major i carrer Llobregat. Hi ha un aspecte que sí que us vull fer notar, que és aquesta casa d'aquí. Aquesta casa era la casa vella de Caltí, que pel que hem pogut comprovar es va cremar a l'entorn de l'any 1919-1920 i va deixar una ruïna de casa que en un temps es va anar encara fent més malbé i que a l'època de la República es va plantejar de fer una plaça, de tirar a terra aquesta runa i fer gran la plaça. Perquè què passava en aquesta plaça? Doncs que s'hi feia de tot. El diumenge era mercat. Un mercat que aplegava, les botigues estaven obertes, venia la gent de l'entorn, venia la gent de les colònies, els que tenien ganes o podien venir a comprar, a buscar productes més variats, i s'hi feia un mercat dominical. Si mirem la foto, no sabem on és el mercat, perquè de parades no n'hi ha, a no ser que fossin a l'entrada d'aquest carrer, no?, que anava cap a la carretera de Casserres. Però sí que és evident que aquí hi havia ambient, no?, que era el lloc on la gent es trobava. Aquesta fotografia segurament és d'un diumenge, perquè aquests fotògrafs que pujaven de Barcelona i buscaven fer fotografies amb gent, que hi hagués ambient, que no es veiessin els pobles buits de gent, perquè un dels objectius era que la gent que sortia doncs, comprés els postals, els enviés, i després perquè presentaven un poble, un país, no?, actiu, no? Interessava també demostrar que hi havia activitat. Ens imaginem doncs, que era un diumenge, perquè els dies de cada dia la gent era a treballar. Ho sabeu, aquest poble s'han fet uns tips de treballar. Hi havia feina per tots els dies de la setmana, inclús pel diumenge. En aquesta plaça surten dos carrers. Li deien carrers, però en realitat era la carretera, no? Els van batejar amb dos noms, que encara els conservem ara, el carrer Major i el carrer Llobregat. En aquestes fotografies també són de principis de segle, són postals. On es veu? Què es veu? Doncs carros i alguna persona amb alguna activitat. Això em penso que és a Cal Ballarà, eh? Sí. Eh que sí? Sí. I això és a Cal Puigbó, no? I això és la casa de la Serra, i aquí hi ha el Cafè Nou, i aquí hi ha alguna botiga amb un toldo obert, que devia ser a casa vostra, no? A casa de la Nova. Els toldos són novetat a l'època. Ens donen una altra pista sobre les fotografies. Era l'estiu. Feia bo, feia un bon sol a l'hivern. No té sentit obrir el toldo en una època en què no hi ha sistemes de calefacció. Per tant, són fotografies de bon temps. El fotògraf, que havia de parar una màquina i està molta estona enfocant, no es podia arriscar que plogués, que fes mal temps, no? Buscava bones oportunitats. Un poble ben de carrers, i en aquesta plaça s'hi van anar ficant coses. Les fonts,
quan l'aigua, després de molts esforços, també va arribar al poble, a partir d'una conducció doncs, complexa que porta l'aigua de la Riera de la Sala, no? Fins aquí, que necessita ampliació, un segon cop i un tercer cop en els anys de la República, quan la porten des de Baix a Llobregat, unes fonts que marquen un pas endavant molt important, perquè aquestes fonts s'havien de carregar les galledes, els cantis i anar cap a casa. A les primeres anys del segle XX no hi havia aigua corrent. Després, a l'època de la República, abans també es posa en marxa un sistema de conducció d'aigua i de contractació de plomes d'aigua perquè pogués arribar a les cases. I hi ha un altre element que fa que aquesta plaça, tan petita, doncs hi hagi encara més activitat de la que hi havia, i és que es fa un projecte d'un sortidor de gasolina. Un sortidor que ja ens indica que hi ha moviment de cotxes. En aquesta època els cotxes tenien dipòsits molt petits, no podien fer trajectes llargs, per tant les companyies que subministraven benzina i doncs, buscaven enclavaments estratègics, llocs on poder muntar un dipòsit, ara no es podria fer, no? A més del carrer per la normativa, fer un forat, fer un dipòsit i bombar-ho. I per què? No tant per la gent de Porreig com per la gent que passava per aquesta carretera, que evidentment sabia on hi havia un sortidor de benzina. Trien aquesta plaça, trien Porreig perquè és la Cruïlla i perquè Porreig doncs, és un poble que en les estadístiques, en la informació general, és un poble amb creixement, un poble on hi ha molta gent, encara que estiguin escampats des de l'Ametlla fins a Cal Prat, però globalment doncs, passa de 4.000 a 5.000 i s'acosta als 6.000 habitants, i això és una xifra molt important en aquests anys. Més coses a la plaça, i evidentment quan cal hi ha festa, i quan cal hi ha esdeveniments. Aquí a la plaça és on hi ha l'Ajuntament, en aquest edifici. I aquestes fotografies són el dia que Francesc Macià, de viatge cap a Berga, es para aquí a Porreig i puja a l'Ajuntament i és rebut per les autoritats. La plaça estava plena, plena de gent. Però doncs, recordem, és una plaça petita. Què hi havia aquí a la plaça? Les botigues i alguns dels locals més concorreguts de l'època. Aquí teniu el to del Cafè Esport, que és un cafè modern, perquè es diu cafè, no és una taverna on venguin només vins o alcohols, sinó que fan cafè, serveixen cafè, que és un producte. I aquí hi ha begudes embotellades. Hi ha a sobre, hi ha la seu d'Esquerra Republicana, que tria un local cèntric per aquest partit polític, és el que governa amb majoria absoluta l'Ajuntament d'aquí Porreig, i a davant d'aquesta, que és aquesta fotografia, hi ha la segona casa de Cal Pi, que és la casa on hi havia encara una fonda, més petita de la que inicialment hi havia en aquest espai. M'agafarem la tos. Què és el que es va cremar? Veieu aquests autocars, omnibus, que deien a l'època? Són els cotxes que porten, aquests són els cotxes que porten el president Macià i els seus consellers, i aquests són cotxes aparcats aquí, en aquest solar, que ja s'havia netejat, que l'Ajuntament de Porreig compra a la Flamina i al Morer, que són els propietaris, i on es pretén construir la plaça més gran. Una plaça que va costar molt, d'aquesta ens en recordem tots, perquè darrere d'aquí es va aixecar un patrís d'un metre, un metre i una mica més, que és on seien, no? Per no caure dalt a baix. Una plaça que no hi havia res, fins que es va decidir doncs, urbanitzar-la de la manera que la tenim ara. Les places costen molt aquí a Porreig. Costa molt de fer, perquè el terreny, encara que no ho sembli, és molt, molt irregular. I s'han de planar, s'ha d'anivellar, s'han de picar molta pedra per aconseguir espais. En aquesta plaça
hi havia un altre espai interessant. Hi havia hagut la fonda de Cal Simón i ara hi havia la Caixa d'Estalvis de Manresa. I davant encara hi havia la farmàcia de la Badal, hi havia el Cafè Nou, un dels més enllà. Era un lloc molt, molt concorregut, el centre de la vida, de les activitats del poble. Però molt petit, o sigui, dèiem la plaça, però això a qualsevol altre poble no se li hauria donat aquest nom. Fins i tot, quan calia, doncs, si veien sardanes, que hi teniu la carmeta de Cal Marcelí, la carta de Cal Pel Pla i les seves amigues ballant sardanes al mig de la carretera, o passant i traspassar, des del Joan Ratera, amb cotxes aparcats de qualsevol manera, no? Allà on hi cabien, perquè aquesta plaça, insisteixo, en un altre poble veí no hauria rebut mai el nom de plaça, perquè ells sí que en tenien de plaça, de més grans. Aquesta fotografia és de la postguerra, dieu aquí Franco, rei d'Espanya, però és el mateix. Camions, cotxes, bicicletes, motos, gent, tot en aquest punt especial. L'Ajuntament de la República va voler urbanitzar aquesta plaça i va fer projectes. Aquest arquitecte d'Arder, que és l'arquitecte municipal, que és un arquitecte de Barcelona reconegut, un home que va treballar a l'Exposició Universal de l'any 1929 fent tres pavellons, un dels quals encara es conserva, que avui és el Museu d'Arqueologia, era un home amb un prestigi alt. Com és que arriba un arquitecte amb despatx a Barcelona, aquí a Porreig? Doncs sabem que el porten els Prat. Els Prat, els amos de la colònia Prat, li havien encarregat tres cases a Barcelona. Dues al carrer Belén i una al passeig de Sant Joan. I van quedar contents i llavors recomanen a l'Ajuntament de Porreig que el contractin per transformar el poble. Aquest home al Darder va posar molt d'esforç en intentar que aquest poble desangelat, que no tenia plaça, que eren només carrers i carrers sense acabar, perquè pel cantó de... més enllà de Cal Julió poca cosa hi havia, més enllà de Cal Tranquil i del Mundial quasi de res, cases per aquí, cases per allà, l'estació, va intentar donar-li forma i cohesió, va intentar fer carrers amb aceres, amb serveis, amb llum, amb aigües brutes per la xarxa de clavegueram, i intentar modernitzar-lo per posar condicions perquè la gent que els volia construir una casa en aquest poble en creixement trobés les condicions adequades per fer-ho. Això vol dir que també es va haver de redactar una normativa i tot un seguit d'ordenances per poder endreçar aquest poble. Fixeu-vos, aquestes ja són fotografies de l'època de la República. El carrer que avui en dia en Llobregat, que se'n deia abans de Llobregat i després a l'època que acabava la guerra i va posar el nom de carrer Balmes, era el carrer Prat de la Riba. El carrer Major era el carrer Francesc Macià i el carrer que anava des del pont fins a l'estació li van posar el nom de Pi i Margall. Tots tres eren presidents. Quan van decidir quin nom li posaven als carrers de Porreig, van triar els noms de tres persones que en aquella època es consideraven els més honorables de tots. I tots tres, evidentment, amb esperit singular. Pi i Margall va ser president de la Primera República Espanyola, va ser el primer català president, l'únic, ara que ho dic, l'únic. Va estar poc temps, perquè la Primera República va ser molt curta, però Pi i Margall era un republicà federal. Per tant, li donen el nom d'un carrer que hauria de ser molt llarg, que arribava fins a l'estació, que en aquesta època era molt important, l'estació del tren, i tot el que hi havia en el seu entorn. Prat de la Riba va ser el president de la Diputació de Barcelona, però sobretot va ser el president de la Mancomunitat de Catalunya.
Ell va ser, va rebre un qualificatiu, el seny ordenador de Catalunya, un home amb un cap molt ben moblat, capaç de pensar en gran per un país quan, quan no hi havia oportunitat quasi de fer-ho. I Francesc Macià, perquè era el primer president de la República, de la Segona República. Si us hi fixeu, aquí hi ha bastants aspectes diferents. Per començar, hi ha unes aceres. Eh? Això què vol dir? Unes grans aceres, vora via, amples, perquè la gent hi pogués passejar, perquè hi poguessin posar productes, perquè poguessin carregar i descarregar, perquè poguessin parar cadires i fer el vermut. Perquè en aquesta època això del vermut ja funcionava, ja era un element de modernitat. Perquè de cotxes n'hi havia pocs, però hi havia teòricament espai suficient perquè aparquessin. Fixeu-vos la fesomia d'aquest carrer. A mi m'agrada dir que el carrer Llobregat era el carrer Prat de la Riba, era un carrer senyor. Les cases eren precioses, maquíssimes. Cal Ballarà, Cal Puigbó, Cal el Sastre Coma, Cal Sol de Vila, i especialment les cases d'aquest cantó. Aquí es veu una mica, totes tenien algun detall, en les cornises, en la decoració. Ara el temps les ha maltractat i de vegades no ens les mirem prou bé, però hi ha sorpreses mirant amunt en aquestes cases, en els forjats dels balcons, perquè els propietaris van encarregar aquestes cases als arquitectes de l'època, amb aquest darrer, però una colla que es movien per aquesta zona. Roc, Antonio Roc Coticot, arquitectes de Berga o de Manresa. El poble era, tenia l'aspecte de modern i tenia l'aspecte d'endreçat, perquè les cases eren bastant nobles, en el sentit no de grans edificis, però sí de ser cases ben endreçades, ben ordenades. Això passava en el carrer Prat de la Riba i també aquesta és la part final, mireu les cases, no? Això deu ser Calamàrtira. No? Això, la casa del costat era de la família Treserra, que després ara és la rellotgeria, que és Cal Rossell, preciosa, amb uns balcons abombats de ferro forjat, i aquesta última, que és Cal Canal, la Palladero, la fonda, que la van aixecar. I aquí darrere es veu un altre edifici emblemàtic d'aquí Porreig, que també va costar esforç i molta dedicació, que és l'hospital, no? També una obra del Darder. La segona plaça era aquesta. Això també ja ho veieu, que la plaça no té res. No? És la cruïlla. La cruïlla de la via del tren amb la carretera. Això és a Cal Solsoní, no? I Cal Julió. Això en deien la plaça, també. Aquí, i s'hi cantaven caramelles, també s'hi veien sardanes, però fixeu-vos, de plaça no en té res. I cap aquí baix, de tot, hi havia una tercera plaça, la plaça dels Ports, entre Cal Julió i els pisos de Cal Canal. Tampoc no tenia cap aspecte de plaça, però es feia servir per trobades de tot tipus. Aquí, en aquesta cruïlla, hi havia un aspecte important. Com que passava el tren, es considerava que l'estació quedava massa lluny i es va intentar aconseguir un baixador, un apeadero, que sempre li han dit l'apeadero, la gent gran, no? En realitat, en català seria un baixador, però com que hi havia un rètol que posava apeadero Porreig, o Porreig apeadero, així es va quedar. Aquí es va aconseguir, a finals dels anys 20, que hi hagués un pas nivell ja hi era, però que hi hagués un baixador de tren. I això es va aconseguir també amb molt d'esforç, amb moltes negociacions, perquè de Manresa fins a Guardiola hi havia moltes de parades, i el tren es anava retreçant. Per tant, fer carn un altre de més costava. La companyia del tren va posar com a condició que la cera la pagués l'Ajuntament, que l'Ajuntament pagués la casilla on hi havia el primer el guardagulles allà mig, i que es busqués un local on poder vendre els tiquets del tren.
I aquest local va ser la fonda de Cal Canal. Una fonda que van fer una ampliació, la van pujar de pis, perquè en aquesta època ja hi havia doncs, un bon servei. Fixeu-vos, es venien, venia la publicitat dient que tenien habitacions en banc i que tenien un bon servei i que feien menjar per casaments. Això també ens diu doncs, que els casaments ja no s'acabaven amb una xocolata a les 7 del matí o a les 8, sinó que es feien casaments, no? Amb un àpat, amb un dinar, que encara que fos senzill, doncs permetia més coses. Aquesta és una fotografia dels anys 40, d'un professor de Corpus. Fixeu-vos aquesta mica d'espai, no? El cotxe de línia, que encara va al mateix lloc, la via, no? El processó, els biciclistes, excursionistes, no? I totes les façanes engalanades. La fotografia és posterior, però no ha canviat gaire res respecte als anys anteriors. Uns espais mal germans. Aquí l'Ajuntament Republicà també es va plantejar endreçar aquesta zona. I aquests jardinets que hi ha amb les escales i aquesta obra també és fruit d'aquesta iniciativa. Estaven molt interessats en el verd, en plantar arbres, en que hi hagués zones verdes, perquè fixeu-vos, en aquest poble, deixant a part Cal Pons, que sí que era un bosc impressionant i un jardí, no? Les úniques zones verdes eren l'escola, amb els jardins, que ja no tenim, malauradament, i els jardins de l'hospital. Per tant, hi havia un interès en col·locar verd a tot arreu, en fer zones d'arbres, en plantar-los, per fer zones d'ombra i per millorar, no, aquest poble, que era, ja ho veureu, molt erm. També, en aquests anys del 31 al 36, són els anys de l'electrificació dels carrers. El tros, més o menys, des d'aquí, la Palladera, que diem, no? Fins a Cal Canal, fins més o menys a Cal Quica, que era Cal Joan de la Cantina, hi havia llum, uns fanals molt senzills. Es van canviar i es va col·locar aquest tipus de llum, com aquesta d'aquí, que penjava amb un fil pel mig de la carretera i que millorava molt la il·luminació de nit, perquè en aquesta època anaven amb l'horari del sol, no anaven com ara, dues hores de diferència. I la il·luminació es va anar allargant per tot el carrer Prat de la Riba, tot el carrer Acull Llobregat, fins a davant de l'hospital i es va allargar fins a l'estació, les Abelles i tota la carretera de Casserres. I tothom, totes les altres zones, reclamava llum. La costa de la Garbera, de la Castell, l'estació, perquè evidentment abans d'això era un poble fosc, negre, no hi havia llum. Imagineu-vos el que suposava moure's a les fosques, sense la seguretat que dona la il·luminació nocturna. Us deia que Porreig era un poble pelat, imagineu-vos. Aquesta és la fotografia tirada des de dalt la costa, això és Cal Bessa, l'escola, la plaça, i aquí ja no hi ha la casa ensorrada de Cal Tip, la plaça ja és més gran, la carretera de Casserres, i al fons Cal Prat. Fixeu-vos que no hi ha ni un arbre al lloc. Aquesta és una característica no només de Porreig, sinó de tot el Llobregat. La fusta es tallava per tot, per cremar, per a casa, per escalfar-se, per fer vestiments de porta. A l'entorn dels pobles no hi havia vegetació. Estava tot, allò els propietaris, no hi havia manera d'evitar-ho, perquè la gent anava a fer llenya i anava a recollir doncs la fusta a tot arreu. Fixeu-vos, no hi ha ni un arbre enlloc. En el cas de Porreig sembla que alguns propietaris que es van decidir a fer alguna obra singular van ajudar a impulsar la construcció d'aquests carrers, acabar de donar ànima a aquest poble desangelat. Aquesta és la casa de Cal Bessa. La casa de Cal Bessa és de l'any 33,
la va dissenyar un arquitecte important de Berga, el Emili Porta, que va ser l'arquitecte que va fer l'Ajuntament de Berga i tota l'eixample de les Esteselles. Era un home culte i que en el cas de Torrents va fer dues obres interessants. Aquesta casa de Cal Besa, que és la casa més monumental d'aquesta època i d'altres, amb, fixeu-vos, el tren, el veieu aquí, quina fumera, passa per sota el pont de ferro, i va fer també els plànols per al graig de Cal Creu, que la guerra va parar les obres i després es va acabar a posteriori, que era també un edifici molt especial, amb unes grans encavallades de ferro i una extensió enorme, una llum impressionant, que és, com us deia, fruit d'aquest disseny. Aquesta és la il·luminació de la carretera de Casserres, passant per davant de l'escola, que és una carretera que també té alguns altres, a dir, un carrer que té uns altres edificis interessants. La Font de Catalunya li dona caràcter, la Font de Catalunya tenia molt prestigi, a la Fonda s'anunciava als diaris de l'època i els viatjants durant els anys 50 i 60 hi tenien un especial interès pel bon servei i la qualitat de, no només del menjar, sinó de les habitacions. Hi ha una crònica, una carta al Destino, a la revista Destino dels anys 60, d'un viatjant que diu que és la fonda de tot el Llobregat que té més neta amb les tovalloles de més qualitat. És una carta al director. Carrer, plaça de la Creu Avall, el carrer Francesc Macià. Aquí hi havia, des de l'any 29, la primera oficina de la Caixa ja estava des d'en Regne. Va ocupar l'espai que havia sigut la fonda de Cal Senón, que regentava la família Canal Solà, els avis de Jaume Canal. I davant, per davant, a Cal 95, que des de començaments de segle es publicita d'aquesta manera: botiga que ven productes a 0,95 cèntims. I evidentment li va quedar. Al carrer Llobregat Avall hi havia un altre edifici, un altre lloc interessant de trobada de gent, que era el cafè de Cal Simón, al costat del qual hi havia una sala que primerament havia sigut de ball, hi havien fet teatre, varietés, joc, cartes a les nits amb multes extraordinàries, i després va acabar sent un cafè. Durant aquests anys de la República, cada festa major, cada festa de Sant Antoni, de Sant Martí, qualsevol festa, l'Ajuntament pagava un vermut als músics i anava repartint els diferents cafès. A l'Ajuntament hi ha les factures pel que valien els vermuts dels músics que tocaven sardanes o que manejaven l'embalat en els diferents cafès. I es fa una ruta i tots més o menys els preus són els mateixos, no? I el que prenen els músics també. Una de les cases més interessants, ara feta amb el vell, és la casa aquesta que tenim en maig. La casa que es va construir, projectar el farmacèutic Prat, i que després van comprar la família Candàliga, Pepet Candàliga. Aquesta és la casa d'un pati molt estret, que tenia una distribució de la façana extraordinària, plena de detalls del final del modernisme i del principi del noucentisme, on hi havia quatre plates i un soterrani, una casa sense ascensor, perquè aquesta època no es va construir, però plena de detalls preciosos que feien noble aquest carrer, on hi havia també altres cases, el Sastre Noguera, interessant, la Clavellina, no? Cases una mica semblants a les que hem vist al carrer Llobregat. Una de les cases més grans que es va fer en aquests anys 30 és aquesta, això és Cal Ramon de la Granota, una casa de grans dimensions, que no ho sembla la façana,
però que és molt fonda, fixeu-vos, que té un soterrani amb un celler, perquè aquesta família doncs, feien el mercat amb un major, caserres, i a comprar, venien vi i a complementar amb el servei a la botiga, doncs amb el de fer de marxants. I un altre edifici important és l'edifici del Mundial, que després es va dir Ateneu, que va ser una iniciativa de la família Buixader de Cal Tranquil. Aquesta fotografia és posterior, però la planta és de l'any 1925 i correspon doncs, al primer edifici construït per tenir, avui en diria, usos múltiples. Això podia ser un teatre, una sala de ball, podia acollir un espectacle de varietés, podia un recital de fotografia, de poesia o un assaig del cor de la Unió. Era un edifici privat que tenia al costat un cafè, també molt actiu, no? I aquí hi havia la seu de bastantes societats. Aquí hi ha el Cafè Nou, especialment, on hi havia reunions, les penyes del futbol. Avall, carrer Major Avall, hi ha l'entrada al barri de les Abelles. Ens hem preguntat per què li deien les Abelles, perquè ningú se'n recordava del perquè d'aquest nom. Ho hem trobat. Resulta que a finals del segle XIX un home anomenat Enric Mercader Belló, que era fill d'una família nobiliària de Cornellà, es va aficionar a l'apicultura, al conreu, a la domesticació de les abelles per fer mel. Aquest home tenia a casa seva una biblioteca científica impressionant i viatjava per Europa i va portar aquestes caixes per fer criar les abelles. I va buscar a diferents llocs de Catalunya on hi hagués oportunitat de col·locar-les i desenvolupar el negoci personal i fer encomanar la passió per les abelles a la gent del lloc. Un dels llocs on va trobar bones condicions va ser a Porreig. Fixeu-vos, això és el castell i l'església i tot això és la costa. Fixeu-vos quin paisatge tan erm, aquests blocs són els que fan aquest poble característic, no? aquests greixos enormes que amb feixes molt petites. Aquí el mercader explica que hi va trobar una bona climatologia, fred a l'hivern i un bon sol i calor a l'estiu per poder col·locar les abelles, els seus ruscos d'abelles. Perquè aquí hi havia quantitat de plantes aromàtiques, timó, Maria Lluïsa, que són les plantes a partir de les quals podia fer mel. Durant no sabem quant temps, tot això, aquests puntets blancs que veieu aquí, tot estava ple d'aquestes caixes, d'aquest rus d'abelles. I d'aquí li va venir el nom a tota aquesta zona del poble de Porreig. La fotografia està publicada en aquesta revista, la Avicultura Pràctica, que era una revista que explicava novetats en relació a pollastres, gallines, conills i també a la producció de la mel. Aquest carrer de les Abelles és, evidentment, aquest barri de les Abelles és el que creixerà especialment en aquests anys de la República perquè és el tros que comunica el poble amb la colònia Pons. Aquí hi havia un camí, un pedregar, enfangat, sense tampoc cap mena d'organització, i l'arquitecte Darder, amb l'Ajuntament i d'acord amb els propietaris, que eren tres, la parròquia, la família de la Prada i al final els Pons, acorden a construir, doncs, urbanitzar, això que en diem urbanitzar, fer aceres, fer camí, ficar xarxa de clavegram, aigües brutes, portar les aigües netes i la llum, no? D'entrada, el Carter, que era un arquitecte que vam comentar de Barcelona, doncs ell volia fer un carrer recte,
però es va trobar que el primer tram ja estava construït, hi havia unes quantes cases, i va haver de respectar el primer revolt, que encara ara ho tenim així una mica tot, no? Fins que no va poder fer un carrer recte fins a l'entrada de Cal Pons. I allà va dissenyar, va haver de fer una altra cosa, per arribar a salvar aquest desnivell entre la carretera de Manresa a Berga i la pujada fins a les cases de Cal Quim i de Cal Ballada de les Abelles. I aquí va dissenyar, com que hi havia en aquest punt hi havia una font, una d'aquestes fonts escampades pel poble, va dissenyar un fanal, parlem de la importància d'il·luminar els carrers, un fanal on a baix hi havia una font central i una petita zona doncs, on també s'hi havia d'ubicar un jardinet que amb l'arribada de la guerra no es va fer. El que sí que es va fer va ser l'urbanització de tot aquest tram. I aquí es va construir casetes, algunes encara es conserven, d'una planta i de planta baixa i un pis, tot el carrer, per un cantó i l'altre, que són aquestes casetes que dibuixava l'aparellador del Darder, que es deia Balí Gras, que també era de Barcelona i que treballava per Granollers, fent realitat aquella idea del Francesc Macià, no? Tothom ha de tenir una caseta i un hortet, no? I aquí, ara, el carrer de les Abelles i el barri de les Abelles ha canviat molt, però si poguessin anar enrere veurien casetes i hortets, no? Que seria una mica el missatge d'aquesta, doncs, una propietat petita però unipersonal, no? Cases individuals amb un hortet o un jardiner. Baixant arribaríem a Cal Pons i parlant pel cantó del carrer dit batejat ara com a Pi i Margall a l'estació. Fixeu-vos que també li faltaven bastantes cases a l'estació. Aquest és l'edifici de l'estació i us vull fer notar el bosc de Cal Pons, no? I el jardí, com us deia, és la zona més verda del municipi, i fixeu-vos que aquí hi ha la muralla. La muralla que tanca el perímetre de la propietat de la família Pons. El primer, al començament del 36, una colla de gent d'aquí Porreig van demanar a l'Ajuntament que ensorrés la muralla de Cal Pons, perquè la muralla era considerat un signe de feudalisme, no? I l'Ajuntament va dir que la muralla era privada i que això no ho podien fer. Però la informació va arribar, evidentment, a la família Pons i els Pons la van ensorrar. La van ensorrar i van deixar, diguéssim, la colònia sense portals ni sense portes de tancament. Aquí, al barri de l'estació, es va urbanitzar també la connexió entre l'estació i el pont de Cal Crià, allà on ara hi ha hagut aquesta reforma per poder travessar, no? Aquí hi havia construït un edifici molt important també i molt estratègic que va ajudar a fer carrer però va ajudar també a fer activitat econòmica, que és la farinera. La farinera era una iniciativa de la família de la Serra de Cap de Costa que la van construir en aquest punt i després el 35 la van vendre a la família Caus que la van mantenir fins ara, no? Els plànols de la primera farinera era preciosa, eh? Hi havia molta decoració, molts elements d'aquests entre el modernisme i el noucentisme que sembla que no es van acabar de fer, però l'estructura de la farinera, un gran edifici amb tots els elements per fabricar farina. I això és molt important, perquè aquesta farinera és la primera de Joan Berguedà, molt abans que la de Berga, que és de la postguerra. Vol dir que és la que molia tot el cereal que es produïa en aquesta zona, perquè més avall ja n'hi havia més, a Manresa n'hi havia molta, a Cervera, tota la zona del blat, del cereal també, però aquesta era la més nord de totes.
I aquesta fotografia és una de les fotografies aèries d'aquests anys 20, que també il·lustra la complexitat d'aquest poble i d'aquest municipi. Això és Cal Marçal, la colònia a baix i el barri a sobre la carretera. Això és Cal Pons i aquí doncs, el castell i el tros de Porreig. Fixeu-vos les dimensions que tenien les colònies respecte al poble. Eren enormes, hi havia molts metres edificats, molta gent reunida vivint en espais molt concentrats en comparació amb el poble. I fixeu-vos tot l'espai també completament pelat. Aquestes fotografies són molt interessants perquè es fan amb unes avionetes que porten un aparell fotogràfic molt potent, organitza aquests vols una empresa privada contractada per l'Estat amb un objectiu, fer el carrascre, o sigui, retratar les grans finques per poder fer-los pagar impostos. Perquè imagineu-vos fer calcular quan val els impostos d'una casa d'aquí a Porreig és agafar el metro i prendre mides, però tota una finca d'aquest tipus, que eren relativament noves, costava molt. I els canvis, les transformacions van arribar a tot arreu. A Cal Marçal es va inaugurar la il·luminació i van fer una festa major tan lluïda com la que fan ara. El programa de festa major de la barriera de Cal Marçal és fantàstic. Diu, com que es volen diferenciar de baix a la colònia, que ja era dels Viladomiu, doncs es destaquen com una part del poble. No? Aquí no es veu massa bé, però hi ha la via del tren i el túnel de la mina. Aquesta és una fotografia també aèria de Cal Prat. Es veu a la colònia amb un carrer nou que s'acabava de construir, a Cal 3-11, és a dir, Cal Replegues, Cal Badia, el portal d'entrada a la colònia, que era aquí de la carretera, amb el baixador de l'estació. A Cal Prat és una de les colònies que va créixer més en aquests anys de la República, perquè es van fer aquest carrer de cases i un segon després que va desaparèixer perquè es va construir aquesta fàbrica nova que hi ha a peu de carretera. I a Cal Prat es van fer moltes obres d'ampliació a la fàbrica i a la torre. L'arquitecte d'Arter els va fer alguns esplendorosos jardins i els va fer tota la decoració interior d'aquesta torre. Les altres colònies ja estaven, diguéssim, especialment en condicions, però Cal Prat era una colònia més austera, més humil, que en aquests anys es va fer molt gran i molt vistosa perquè van invertir els diners que van fer en els anys de la Primera Guerra Mundial, que van vendre molta roba, molt teixit. Aquests són alguns dels exemples d'aquests plans, d'aquest arquitecte. Van fer reixes, portals, places, fonts, a la torre de Montecargues, de la fàbrica nova, el taller de fusteria, la mangeneria, unes obres impressionants que es conserven tots els plans. La fàbrica de Cal Cases va fer créixer una part del poble de Porreig. Si mireu aquí dalt, tot el que seria la part última del carrer de Cal Cases i davant les cases del Manet, s'ha de relacionar directament amb el creixement de Cal Cases. Mirant els censos i la documentació, una part importantíssima de la gent que viu en aquest sector, al cantó de la carretera, treballen a Cal Cases. I sobretot en una part que ara ha desaparegut i ha canviat molt l'aspecte. Fixeu-vos, això té molt el caire d'una colònia, sense ser-ho. Són cases senzilles, de pisos petits, per a sol, per lloguer, de famílies que treballen a baix. Això ha canviat molt, però queda un espai molt singular, que també és únic d'aquest poble, que és la zona de la Triana i el carrer, avui tancat, malauradament, de l'Escala, l'Escalera. Això és un espai que s'hauria de mirar de dignificar, perquè és una part del poble que va acollir moltíssima gent
amb unes condicions dures de vida que es van integrar i que són evidentment gent del poble, no? El nom de la Triana li ve doncs, del so de guitarra i de cançons que una part de la gent que hi vivia, d'andalusos, cantaven, no? I recordaven doncs, el barri magnífic de Sevilla. A Cala Vidal també es van fer obres, van l'any 33-34 tenien a punt el casal de la dona, no van poder inaugurar perquè es va prohibir l'ensenyament religiós i per tant va quedar buit. Aquesta és la primera església de Cal Vidal, que era una capelleta tocada a la fàbrica, que es va incendiar per la guerra i després es va fer la que hi ha avui dia. A Cal Riera es van fer moltíssimes obres també. En aquests anys es va arreglar la turbina, la resclosa, el canal, van fer una obra molt important d'infraestructura i van construir als anys 20 el local del centre Sant Carles on hi havia una esplendorosa sala de ball. Penseu que era l'única colònia on es ballava, perquè els Manent no tenien sobre els seus, els habitants de la colònia, els controls que hi havia a Cal Vidal, Cal Pons, l'Ametlla, on feien festa majors, en teatre, en misses i moltes coses, però allò que es feia ball, perquè no era una activitat perniciosa. Venien a ballar corrents. Aquesta és l'Ametlla ja estava quasi tot acabada, però hi va haver dues obres molt importants a l'Ametlla. Una és el carrer Montserrat, que és l'últim carrer que s'edifica, i l'altra, aquest edifici, que és una meravella, que és l'escorxador. Aquí a Porreig, l'escorxador va ser un fracàs, no va funcionar perquè el van fer peu del riu al costat del lloc on agafava l'aigua per veure, va ser un drama. Però a l'Ametlla van fer un edifici espectacular, no? Perquè en aquesta època es va obligar a tots els nuclis a construir escorxadors, i el de l'Ametlla és el... va ser el millor de tots. Per acabar, que sempre xerrem molta estona, us ensenyem aquesta fotografia, que és una meravella. Mireu, aquesta és una fotografia del carrer Major 26, és a Cal Solà. Aquí hi havia una llibreria que es deia Univers, del Francesc Parcerissa, que era un autor de teatre i un director de teatre, que aquesta fotografia és del Sant Jordi de 1935. Mireu, hi ha una parada de llibres amb una bandera catalana, un pòster del Lluís Companys, i aquí hi ha la premsa de l'època, llibres, revistes, un Sant Jordi com el que celebrarem d'aquí quatre dies nosaltres, no? Perquè evidentment una de les festes que l'Ajuntament va potenciar en aquests anys va ser la festa del llibre, que a Barcelona ja tenia ressò, però que als pobles no arribava. Doncs aquí tenim la prova que sí, que Porreig celebrava el Sant Jordi i la Festa del Llibre l'any 1935. Ho deixem aquí. Bé, moltes gràcies. Estem una mica foscos, però així hem pogut veure aquestes imatges ben bé. Gràcies per haver vingut i doncs properament ja rebreu notícies doncs, de la presentació del llibre, que esperem no tardar molt i que segur us agradarà moltíssim perquè, evidentment, la feina que heu fet és molt interessant amb proves com aquesta, que era una fotografia que el qui la tenia no sabia que era de Porreig i era una persona de Porreig. Vull dir, i llavors? Aquesta fotografia està feta pel Joan Ratera Ferrer, l'avi de Cal Ratera, que era un gran fotògraf, i el Marcel ens l'ha deixat per publicar-la al llibre i per ensenyar-la. És única, no coneixem que n'hi hagi cap més, amb aquest tros de riu, d'una llibreria que per Sant Jordi celebrés la festa del llibre. I a més amb la informació que ens ensenya, no? Des de la bandera republicana, el nom que llavors farà teatre, el Pasquina aquí de Companys de Catalunya,
I la nena aquí, doncs, amb tot això. Moltíssimes gràcies a tots. Fins a la propera. Gràcies.